Café Barcel, café artesanal de calidad y aroma insuperable. President de l'Associació de Sant Jordi, carres festers i familiars, Sant Jordiet, membres de l'Assemblea General de l'Associació de Sant Jordi, Corporació Municipal i autoritats, festeres i festers, alcoyans i alcoyanes, molt bona nit a tots. Té la paraula el secretari de l'Associació de Sant Jordi. Volteig en campanes anunciant la bona nova. La festa està per començar. Això ningú ha de parar. Ben planxades portaran les capes, els turbans ben col·locats. Sona l'himne, comença la màgia, Sant Jordi mira el seu poble, la festa renaix. Un any més, benvinguts al Teatre Calderón. Som un poble que creem amb les nostres arrels, que creem amb les nostres tradicions, que creem amb la força que dona el saber que podem renaixer de nosaltres mateixos. Amb qualsevol motiu es fa una festa al nostre Alcoi. La veritat és que tenim suficients motius per fer-ne. I així anem creant tradicions. Si no ho fem amb les noves, com no hem de fer per guardar i complir la promesa que vàrem fer aquell any de 1276 fa 743 anys? En aquest teatre tenim avui esquadrers, cavallers, emirs, favorites, càrrecs festers, enamorats de la festa tots i un xiquet molt il·lusionat en representar el patró amb dignitat. Tots formem una família que treballem per fer gran una festa que per a molts dura tot l'any i que tots dediquem al nostre patró Sant Jordi. Hem d'engrandir eixa memòria. Un bon amic em deia que la festa està tot inventat, no hi ha res més nou a fer, que ja no podrem fer res bo. Jo he dit que no és cert, això no és cert. Podem fer-la més gran, més seriosa si cal, millorar els actes per a tantes i tantes persones que volen viure amb nosaltres la nostra festa. No, no està tot inventat, perquè este poble, esta festa, tots nosaltres fem que cada any la nostra festa renasca amb nova il·lusió. Com el nostre Alcoi, sabem reinventar-nos i treballem tots per fer un homenatge a la nostra tradició i als nostres orígens. La festa està viva en eixa tradició, més viva que mai. Som el bressol d'una festa declarada bé d'interès cultural immaterial. Declaració al conjunt de la festa que s'ha aconseguit treballant tots junts, demostrant que tots fem falta per mantenir els nostres actes com els hem heretat. Ajuntament, Associació de Sant Jordi i les persones anònimes que sempre ens ajuden ho han aconseguit. Podrem deixar en herència una festa en unes fortes arrels. Pronte una breu cridarà al partidor. Bon dia al coll, bon dia a la festa. Tota la feina feta al llarg de tant temps serà ja una realitat. Eixe serà el moment de muntanyesos i cruzados, de cordón i ligeros. Sonaran tambors i clarins i les portes del coll s'obriran per rebre la majestuositat d'uns seguicis preparats amb fantasia i il·lusió. Els que tenim ací niu i amor arrelat i hem gojat i sofrit les joies i les penes, sentim la creu vermella d'aquell antic combat com un foc ritual que ens corre per dins de les venes. Grans veritats les que escriu Joan Baix en el seu poema Festa Antiga, Nou Alè. És ja moment de que les paraules deixen pas als fets i la realitat es vagi fent present als nostres ulls. Senyores, senyors, per Alcoi i per Sant Jordi comença la presentació de càrrecs 2020. Preguem la presència a l'escenari de Fernando Rius Mestre per rebre del president de l'Associació de Sant Jordi la insígnia que l'acredita com a Sant Jordiet 2020. Thank you.
bona nit a tots i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan especial. Se m'ha confiat a mi el privilegi de representar a la Fila Creuats en aquesta presentació de càrrecs per a l'any 2020. Dir d'antemà que és tot un honor presentar a l'Alferes Creuat. Les indicacions han sigut molt clares. Tu parles per la Fila i has de presentar a l'Alferes. Però jo, que ho he tingut molt clar des del primer moment, no he pogut evitar veure com totes les indicacions que m'han donat s'han deixat fora una part fonamental. Perquè els temps han canviat i no vinc a presentar a l'Alferes, vinc a presentar a l'Alferes i a la favorita de la Fila Creuats. I si no ho fera d'aquesta manera, sentiria dins de mi una tremenda decepció. A més, dona la casualitat de que són els meus pares, així que vos ho diré de nou. Jo vinc avui a presentar-vos a ma mare i a mon pare. Però antes, voldria començar per la nostra Fila, que ha permetit que un soci complisca una gran il·lusió. A més, valore per damunt de tot la confiança depositada en aquestes dues persones, que seran les encarregades de representar a la Fila Creuats. Però més encara valore l'esforç, el sacrifici i la dedicació de molts, que estan aconseguint que junts apuntem a la meta més alta possible. No hi ha paraules per a retratar la calidesa que uno sent a casa, i que és la mateixa que sentim quan pensem en la nostra Fila. Per a nosaltres no hi haurà mai una altra, i parlar dels Creuats és el mateix que parlar de la família. Però anem ja amb el curro. Qui és el curro? Un gorguero? On està Gorga? Pues mireu, allí on naix aquella olivera mil·lenària, allí naix també l'home més bo que conec. Un home que ama la festa, que l'ha viscuda des de ben jove, com a músic de la Fila Guzmans, i després, siguent ja gran, d'una forma poc habitual. No faria ni falta dir quants CDs de música festera recorde siguent jo ben xicotet, o les voltes que m'ha dit que li encanta la Diana, que li apassiona, mentre veig la il·lusió en els seus ullets. Tantes matinades porta a l'esquena com qualsevol altre fester. Però és de veres que mon pare ha viscut la festa des d'un altre punt de vista, des del professional. I no vos faré propaganda, però quantes voltes hauré sentit jo. Mira quina tela més xula, això per als moros i cristians. Sempre pensant en la festa, sempre. I no només per a guanyar-se la vida, sinó per a portar lo millor i lo més espectacular al coll i a tots els pobles valencians que celebren els moros i cristians. Ara mon pare i també ma mare tenen l'oportunitat de vestir les seues pròpies teles i vos puc dir que la il·lusió que això els genera només suma a tot l'amor que senten per la nostra festa. Però què hi ha de la balonera? Tenia que ser de balones, dien alguns, del poble del costat. Però vos diré que d'eixa família naixen les dones més fortes que jo conec. Començant per la Visa, seguint amb la iaia i acabant amb les meues cosines, veig ara a ma mare representant-les a totes i encara més. La veig agafant el relevo d'un càrrec que sempre ha sigut al 50%. I no trobareu maldat dins de tan gran caràcter, només el bé i la sinceritat per davant de tot. Però què dir-vos de la felicitat que m'ha inundat totes les voltes que allí l'ha vista. Allí, just al final de l'avinguda del País Valencià, tots els anys, sense faltar, ploga o no ploga, i acompanyar de tota la família. Hasta el curro pare allí assentat, esperant que baixi el net en son tio. I si baixar per Sant Nicolau és la cosa més gran, disculpeu-me si vos dic que per a mi la cosa més gran ha sigut sempre trobar-me els ullets de ma mare allí on acaba l'entrar. Ma mare ha viscut la festa a través del seu fill i del seu germà, i junt amb sa mare, Déu sap la de trajes creuats que porten fets i refets. Ma mare ama la festa tant com bon pare, i si no mireu el gustet que li van pillar amb la capitania dels judíos i que ens ha portat avui hasta ací. Tantes coses han passat ja, que pareix que quede ben lluny aquell sopar amb els gossarros, on va començar a ressonar un rumor. Un rumor que ja no va parar, i al que a poc van anar sumant-se persones meravelloses que ara vos acompanyen i que encara vos seguiran hasta on faci falta. Perquè tal dia com avui, vos veig els dos rodejats d'un grup de cavallers que recollixen el millor de cada casa i que remen en la mateixa direcció que vosaltres. Cavallers, dames, mossèn, tots vosaltres sou un regalet caigut del cel i això puc veure-ho amb molta claretat. I què voleu que vos diga? Jo no crec que hi hagi moltes formes de sentir la festa. Jo crec que la festa o la sents o no la sents, així de simple. I m'il·lusiona quasi tant com els meus pares veure que hi ha gent entre nosaltres que la viurà de primera mà i per primera volta. I que, a més, tenen tanta il·lusió com la que despreneu tots els que porteu anys esperant este moment.
Res podria ser més especial que veure-vos a tots junts rient i disfrutant de lo que haveu aconseguit. I de cor ho pense, que tant uns com altres arribareu a sentir el mateix, perquè els meus pares m'han dit sempre que la festa és tradició i devoció, però també és germanor i creure en un mateix sentiment que és comú a tots. I això puc veure-ho en tots vosaltres des del dia que va començar el compte enrere. Ara som una xicoteta família, dintre d'una altra més gran, que es diu Filar Creuats. Però això no és algo que vos tinga que dir jo, perquè això és la lliçó més gran que m'haveu ensenyat vosaltres. Mare, pare, voldria dir-vos, ara només a vosaltres, que si algun dia d'aquest hivern que s'apropa les forces decauen de nou, no desespereu, perquè jo confio en vosaltres. I darrere de mi teniu als vostres cavallers i a les vostres dames. Teniu a la vostra família i teniu tot el suport de la Filà per a traure endavant aquest projecte tan especial que tots junts portem entre mans. Però si algun dia no fora prou amb tots nosaltres, vos demanaré que continueu avant i que ho feu pensant en dos personetes que avui no poden acompanyar-nos. Feu-ho per elles, perquè estic segur de que les dues estaran amb vosaltres en tot moment donant-vos tota la força que necessiteu. A més, ja ho va dir el curro, això va de bo, i quan arrenqueu ja res vos pot parar, perquè sou treballadors i constants, i estic segur de que si ho feu per ells, res podrà amb vosaltres. Amics, els meus pares no han sigut festers mai, però estic convençut de que senten la festa tant com tots vosaltres. I per si encara no sabeu qui són, us ho diré ben simple. Tots dos són una d'aquestes llumetes que apareixen en el camí i que tenen molt de bé per traure. Però ojo, perquè junts són una combinació única. Junts són capaços de traure el millor que tenen, juntar-ho i després oferir-ho al món. I vos diria més, vos diria que junts, ells dos, són invencibles, que no hi ha cors més purs, que mereixen tot, però m'estaria enganyant, perquè sense tota la gent que els acompanya, això no tindria sentit. I ja que tot aquest esforç que estan fent és per a vosaltres, m'acolliré de nou al lema que ens ha acompanyat fins ara i l'emplearé de la mateixa forma que va néixer. Junts, amics, festers, família, junts som invencibles. Ara sí, poble d'Alcoi, tinc l'honor de presentar-vos a Joaquim Brotons Aracil i Amparo Blasco Martí, alferes i favorita cristiana per a l'any 2020. A tots. Vull que es començar llançant-vos una pregunta. Heu pensat alguna volta en ser a l'Alferes? Mon pare segur que ho va pensar almenys unes 85 voltes. Nosaltres en casa també. Pensàvem si algun dia ho faria o no. Quan ho faria? Què faria nosaltres si ho fera? I clar, segur que també molts dels que esteu ací també s'ho preguntàveu. I com no ofereixi aquesta pregunta? Jo diria que el 99% dels festers tenen aquesta il·lusió o somni en algun moment de la seva vida festera. I és que mon pare una altra cosa no, però fester ho és. En la nostra Filà, mon pare ha tingut una trajectòria plena d'activitat on ha desenvolupat la seva idea de lo que és un fester. Primer com a membre de la Junta Directiva i després com a primer tro, sempre des del respecte i disposat a ajudar a la seva Filà. Durant els primers anys va tindre una especial amistat amb Juan Bordera, membre destacat de la Filà, del que va ser emir en la capitania de l'any 93. Estic segur que Juanito estarà molt orgullós i veient-te des del cel. Sempre ens has dit que ell era el teu pare fester. Dins de la Filà és amic de tots, però no vaig anomenar-los perquè se'ns escaparia alguno que no s'ho mereix. Però vull fer una menció especial a José Antonio Pastor, el metge per a nosaltres, que en moments de dubte sempre té un bon consell que donar-li. Ja en aquesta etapa final, acompanyat dels seus emirs i dames, ha vist com la seva Filà arropa el seu projecte d'alferesia, al igual que amb la Junta Directiva i la resta de membres de la Filà. Sense tots ells no estaríem així. Gràcies. I aquest projecte també ens ha portat una nova amistat a la nostra família, Jordi Sellers, que ha sabut captar la idea de mon pare des del primer moment. Però la trajectòria de mon pare festera no acaba així.
Entre els seus 34 anys va tindre l'honor de ser membre de l'Associació de Sant Jordi com a vocal. Ahir és quan va conèixer la festa des de dins, en profunditat i visió de prop, des de la realitat de la festa i de com es té que cuidar i mimar tota aquesta trilogia internament. Gràcies també a tota l'associació. I per últim, per si no fora suficient, també va acompanyar a un dels tres reis que venen d'Orient al coll allà per gener, portant il·lusió i felicitat als xiquets i xiquetes. Mateixa felicitat que reparteix en forma de formatge i pernil al seu comès a Mercat de Sant Roc. I inclús va ser president de l'Alcoyano durant 2 mesos, encara que hi diu que li van parecer 2 anys. Com veieu, molt tranquil·let tot. En la nostra família, mon pare es uneix sempre en la festa, sempre. En casa, els teus fills, vas implantar en nosaltres aquest sentiment tan bonic que no es pot fingir i que no desapareixerà mai. Es donaves classes de cabo en el comedor de casa. Tenies a la iaia Conxita fent-nos estratges o preocupant-se de qui es bordava el xaleco. La mami deixant tot preparat i ben organitzat. Ens encantava anar a comprar la superborsa de caramels per a regalar el dia de Sant Jordi. I quan estàvem en la carrossa el dia a l'entrar, t'oferies d'eixir en nosaltres i ens ensenyaves a saludar també que tot el públic de les cadires ja cansat ens aplaudia com si foren Favorita i Rodella. I per supost, sempre esperàvem passar per tot mentida per al merescut polo de xocolata. Ja de majors, la cosa ha canviat. Ara tenim l'agòbio de que no es ve la faixa bona, perquè com vegeu, alguns hem agarrat uns quilets de més. Ja en el partidor ens passes revista i ens ajudes a posar-nos la capa, el casc i turbant per eixir com toca. I la mama, sempre ahí, des de les cadires aplaudint-nos i emocionada com la que més. A la resta de la família vos donem les gràcies. Els teus germans, els teus nebots per les dues parts, que ens tens uns quants, acompanyant-nos en tots els actes. Sempre, quan eixim el dia a l'entrar, sentim que algú ens crida i que li sempre som de Beniarrés, poble que forma part de la nostra vida. La família que viu en Gandia, venint any darrere any. I fins i tot, algú que cada any ve en barco o en avió, com diu la cançó, des d'Eivissa. I ara, els últims anys, ens continues unint en el pisset de festes, on estem tan a gust i on posem bon rato en família, organitzant tu i la tia Marisa els dinars, comptant cadires, en fi, perquè no ens falta de res. Inclús els que ja no estan amb nosaltres donen la sensació de que sí que estan, perquè la festa també ens recorda a ells. Aquest any viuràs les festes i la teva alferesia en compromís, perquè tu eres una persona que es compromet a mort en allò que creus i amb els que estàs al teu voltant. Les viuràs amb respecte, perquè en tota la teva trajectòria coneixes el significat de la trilogia i del paper que vas a representar. Les viuràs amb alegria, perquè eres així, sempre fent bona cara, fent bromes i disfrutant de la vida. Les viuràs amb emoció, perquè això sí que ho dius tu, que eres un ploró. Ja tenim preparats els mocadors i els llençols, com deia la tia Conxi, per a plorar tots. Les viuràs aprenent, perquè en la vida no deixem de créixer i tu sempre t'hem vist aprenent i millorant. La majoria de voltes tu soles, però arribar molt lluny. I ara sí, tornem a la pregunta del principi. Heu pensat alguna volta en ser l'alferes? I és el que estem fent així. És respondre una d'aquestes 85 preguntes i ja tenim la resposta. Si ho veiem a lluny. Però tan sols falten 183 dies per escoltar des del balconet allà de Abans l'alferes mor 2020. Rafael Aracil López. Senyors, molt bona nit. Abans de tot, vull felicitar en el meu nom i en permís del nostre primer tro, en nom de la Fila Muntanyesos, als càrrecs que avui han segut o seran presentats i també a les seues famílies i filaes. De segur que entre tots aconseguir fer les festes de 2020 inolvidables. Alfonso, ja estem així. Tu per a complir un somit i jo una promesa.
La vida i la faena d'Alfonso l'han ensenyat que lo important no és córrer, sinó arribar. I sense cap pressa, en paciència i constància, ha arribat este dia tan esperat. El dia de la presentació com a càrrec fester davant del poble d'Alcoi. Des de ja, posem el compte darrere i comencem a descomptar dies per arribar a la part més vistosa i important de nostra festa. Treball per fer queda bona cosa, però coneixent Alfonso i a la fila muntanyesos, tinguem per segur que quan arribi la cita abrilenca estarà tot amanit i a punt. Començava parlant-los d'un somi. Un somi que va néixer fa poc més de 16 anys, quan Alfonso li se va clavar en el cap ser capità dels cristians per la seva fila, la de l'escata i la destral, la fila muntanyesos. I si bé no va ser possible en aquell moment, Alfonso, que és prou cabut i no és un home de deixar les coses a mitges, la va guardar dintre de si com a dormida en època invernal. Però després de tot hivern, sempre arriba la primavera. Tarda més o menys, però sempre arriba. I en este cas va arribar després, anys després, quan va tornar a florir la idea i la il·lusió inicials. De l'arribar d'eixa primavera va ser protagonista principal l'amic Jordi Llopis, farmàcia, a qui tant i en tantes ocasions trobem a faltar. La seva insistència una setmana darrere d'una altra, juntament amb la complicitat imprescindible d'Inés i Carla, dona i filla d'Alfonso, van ser decisives per a que finalment acabara postulant-se com a capità de la filà muntanyesos. La filà, de manera unànime, el va clamar per a que poguera veure complit eixe sòmit en aires de pas doble, per ser tan desitjat. Com deia, han passat més de 16 anys, moltíssim temps en el que imaginar-se baixant l'entrar, en les processons, en l'embaixar, en l'alardo, inclús en este mateix acte. 16 anys on prendre nota de tot el que anava fent-se i anar imaginant el que es podria arribar a fer. Un temps durant el qual, i com és costum en ell, Alfonso ha acudit puntual a la seva cita dels divendres en la filà, on sempre ens regala un somriure a l'arribar. Després, Montepío, Taulascoti i cap a casa, a esperar el divendres següent i segurament a somiar que un dia volia fer realitat allò que tant anhelava. Un temps que ha aprofitat per a viure la festa com sempre ho fa, en una intensitat plena, ja fora en un ensaio o en una entraeta, en l'entrar com a cabo d'esquadra de blancs o de negres, com a maldito o com a bendito, acompanyant com a flare a l'últim ocell Torregrossa. L'acte o el càrrec són el de menys, perquè per a ell cada moment és únic i tots igual d'importants. Eixe, senyores i senyors, és Alfonso, constant, fidel, apassionat i sobretot generós. Un home que no es conforma quan ell està bé, perquè sempre vol que ho estiguen tots qui el rodegen. I no sols bé, sinó molt bé. És per concretar un autèntic sibarita, o sabarita, com ell mateix es defineix, que disfruta tant només la felicitat dels altres que la pròpia. Pues bé, Alfonso, ara van a capgirar ses papers. I tu, acostumat a portar cada dia la gent d'ací cap allà, veuràs com el proper mes d'abril, com és la gent que omplirà els carrers d'Alcoi que et porta a tu en un núvol, al teu pas pel centre de la ciutat. A tu, a les favorites, als cavallers, a les dames i a tot el seguici de la capitania. Comptes en l'espenta i l'ajuda de tota la fila muntanyesos i segur que també la d'aquells qui el destí ha volgut que només puguen estar presents en l'ànima i el cor de tots. I tots junts farem allò que millor sabem fer, portar la festa als carrers d'Alcoi, la festa de moros i cristians que cada any dediquem en agraïment al nostre patró Sant Jordi. Eixa festa que tant t'agrada i tant t'estimes. Disfruta-la com tu saps, que t'ho mereixes. Alcoians, la filà muntanyesos
Té l'orgull de presentar-los el capità Cristià 2020, Alfonso Moreno Fernández. Bona nit, festa. Bona nit, Alcoia. En primer lloc, felicitar, aunque no el veig des d'ací per els focos, al Sant Jordiet Fernando Rius Mestre, a la teua família i a la teua fila Chano. Enhorabona. I a disfrutar d'aquest especial càrrec que ja va ostentar ton pare i de segur que seran moments de records per a tots els teus. Igualment, felicitar als càrrecs que acabeu de ser nomenats, a les seues filaes i els millors desitjos per Alfonso, Ximo i Rafa. Això de ser l'últim, espero que vos quede un poquet de paciència i vaig a ser el més breu que puga. I ara tan sols es queda a conèixer el capità Moro, un cordonero amb 60 anys de festa en la seva estimada final i un complet currículum fester que pot donar per escriure un llibre. Podríem contar tantes i tantes anècdotes de tot lo viscut que seria interminable i no tenim temps. Canvis de recorregut, d'estètica, de participació en les filaes, música, etc., que ens farien recordar aquelles imatges en blanc i negre que els més veterans han conegut i avui ja formen part de la tertúlia en la taula d'Escoti. Inquiet i manifester, ha fet quasi de tot. Cavaller en Adrián Espí, quan va ser capità per la fila Navarros en el 76, gràcies a un volantí de la sort. A més, de cordonero ha sigut aragonès, filà a la que li professa una gran estima que li és corresposta i amb moltes anècdotes d'aquella època, viscudes junt al seu germaner de llet, Toni Ferrer. En la penya Torrero, a la que perteneixia i encapçalat per Roberto Mira, van néixer les reponaes que tant es han fet disfrutar i alguna que millor deixem en l'oblit com l'any del genio de la làmpara. Ell ho sap. Moments de risses i xirigotes i altres també íntims i personals com el d'abraçar el xicotet per abaixar-lo de l'altar de Santa Maria. Instants emotius que recompensen la faena de tot l'any i reafirmen la devoció a Sant Jordi, al patró. La festa, com bé sabeu, és passió, il·lusió, treball, nervis, anècdotes, en fi, moments de diversió viscuts en els amics i altres de treball, de treball. Com bé ens pot explicar el nostre protagonista, amb una dilatada trajectòria festera que li ha permès viure tots els càrrecs directius en la festa, primer tro, majoral, ponent de cadires i completant la seva trajectòria com a president de l'Associació de Sant Jordi. Ara, Rafael, ja estem en el compte enrere del que serà la culminació a una completa vida festera i com a motor de tot, sempre la devoció al patró Sant Jordi Màrtir, sant i senya d'Alcoi, el nostre poble. Un somni personal i de tota la família que volem que es deixes compartir. Disfruta cada moment d'estos 6 mesos que queden. Deixa, si és que pots, que els altres treballen per tu. Tens una gran filà preparada i disposta a triomfar de nou. Els bocetos ja van prenent forma, els artesans treballen per tindre-ho tot preparat. I sense penes adonar-te'n, sentiràs una veu al partidor que al crit de «Per al coll i per Sant Jordi, avant l'entrar!» posarà en marxa el somni i els carrers s'ompliran de fantasia. El coll rebrà el seu capità Moro.
viu intensament cada minut, cada segon, i després tindràs tota una vida per recordar. El coll espera els cordoneros i el seu capità. La fila cordó té l'honor de presentar al capità 2020, Rafael Tortosa Mollà. Visca el capità! Fresca fragància d'abril perfuma un mes d'octubre que al coll pren aires de primavera. Eixa aroma de festa ens alerta que en només 6 mesos els carrers desbordaran de color, música i gent. Eixe anhel ens convida a treballar tots junts per fer possible la pròxima trilogia en honor a Sant Jordi. Una trilogia fruit de la unió d'un poble que venera la tradició sustentada durant segles per la devoció a Sant Jordi, l'espectacle i el respecte per la història. Milers de festers i festeres aconsegueixen perpetuar aquesta llegendària trinitat. I ho fan sempre escoltant els crits de canvi llançat per la societat de la que naix la pròpia festa. Al capdavant d'eixa gran tropa de festers es situen els 5 càrrecs dels moros i cristians del 2020. 5 persones que, juntament amb les seues filaes, van a ser catalitzadores de mirades i promotores de somnis. És el cas del Sant Jordiet, el xiquet Fernando Rius, a qui el nostre patró li ha donat l'oportunitat de disfrutar del mateix que va viure el seu pare en l'any 1989. Amb el suport de la Fila Chano, de segur que l'experiència serà memorable. El coll ja espera amb ansietat la presència dels capitans i alferes, envoltats dels seus seguidissis. El bàndol moro està representat per 2 persones que coneixen i estimen l'Associació de Sant Jordi. Rafael Tortosa i la Fila Cordó obrirà una vesprada de somni que arrodonirà l'amic Rafael Alacil amb la fila de la seva ànima, els Ligeros. Abans, els cristians hauran obert batalla amb Alfonso Moreno, senyor de Barxell, com a capità muntanyès. L'èxit d'Escata marcarà el camí de les tropes de la Creu fins que l'alferes Joaquim Brotons faça bo el nom de Los Bravos, amb el qual es va fundar la seva fila Escruzados. L'acompanyarà la figura històrica de mossèn Torregrossa, encarnada en la persona del company amic Víctor Hugo Ribes. Enhorabona als 5 càrrecs, a mossèn i a les seues filaes, que encapçalades pels seus primers trons i les seues juntes directives permetran que el nostre poble mostre el millor de si mateix la pròxima primavera. També, amb especial il·lusió, es viurà la festa del 2020 a les filaes Labradores i Llana, a les quals corresponen les esquadres d'enmig. Enhorabona a les 2 filaes. I com no, a la fila Navarros, que amb esquadra especial celebrarà els seus 150 anys d'història. Moltes felicitats, amics navarros. El mig any, a banda de descobrir els grans protagonistes de la festa, és moment per a viure un gran nombre d'actes culturals. Especialment destacable és el Festival de Teatre Fester, que, com enguany, ens ajuda a apreciar els canvis que ha experimentat la nostra festa. És per a l'Associació de Sant Jordi un gran orgull tindre un grup de teatre com el quadre artístic, per al que demana un fort aplaudiment.
Però el mig any, senyores i senyors, és també un temps per a reflexionar sobre el protagonisme de cadascú de nosaltres dins de la festa. Convide a tots els festers a pensar, per exemple, de quina forma contribueixen a fer-la més gran. Comprometent-se amb l'acte de l'alardo, complint tota la normativa i participant activament, o donant-li l'esquena i aprofitar els entrebancs legals per a excusar la seva mort. Col·laborant en l'organització i desenvolupament dels actes o entorpint-los en perjuí de la festa i dels espectadors. Vestint amb orgull els dissenys o convertint la nostra festa en un carnestoltes sense ànima. Aquestes reflexions són les que han motivat la proposta de reforma de l'Estatut de l'Associació de Sant Jordi. Una proposta que, amb la força del debat i del diàleg, ens ajudarà a garantir una festa millor i gestionada amb el rigor que mereix. Un patrimoni d'interès cultural, immaterial i turístic internacional. Es queden 6 mesos de treball, 6 mesos per il·lusionar-se, 6 mesos per a fer possible el gran milagre de Sant Jordi, convertir una cruenta batalla en una festa integradora de germanor, alegria i pau. Per Alcoi i per Sant Jordi, visca Sant Jordi! Visca! Visca! L'Equador del mig any ja està així, per presentar els que enguany seran els grans protagonistes de la festa, les persones representatives d'aixes 28 filaes, de les festeres i festers que treballen, somien i viuen per la festa i per a la festa. El 2019 ens ha deixat notícies tan importants com la declaració Vic de les nostres festes de moros i cristians, les úniques declarades bé d'interès cultural en el seu conjunt. Ja som patrimoni cultural de tots els valencians. Un reconeixement que ens encoratja a seguir treballant, que ens enorgulleix i que demostra la importància d'aquest bé, que hem perpetuat generació darrere generació des de fa segles. Respectant la seva essència, enaltint la seva singularitat, però també adaptant-lo al moment històric, avançant, creixent i demostrant que la festa, la nostra, és un mèrit col·lectiu, una creació social, una decisió conjunta on totes i tots hem d'aportar i al mateix temps de la que tot el coll pot sentir-se profundament orgullós. Mostrant al món un espectacle únic cada primavera, però també vivint eixa festa cada dia, amb la il·lusió de ser protagonistes d'un fet que perdurarà i que serà sempre part de la nostra història col·lectiva. I amb aquest reconeixement preparem ja la festa de 2020. Veiem com el calendari corre i el mig any ja està així per portar-nos el primer tast de la festa. Aprofitem avui, doncs, per a felicitar a la Fila Navarros, que en 2020 celebrarà el seu 150 aniversari, segle i mig de vida dedicats a la nostra festa, demostrant en cada acte la passió i la devoció per Sant Jordi. També és avui moment de tindre un record especial per a Juan Javier Gisbert, ambaixador de la Mitja Lluna, que tants moments especials ens ha brindat els últims anys. 8 anys interpretant a ixe arrogant ismaelita que volia que els alcoians li entregàvem les claus de la nostra casa sense lluitar. Un moment que ens ha emocionat especialment en un acte tan especial per als alcoians i alcoianes com són les ambaixades. A tu, però també a tots els alcoians que en algun moment de la nostra història han donat vida a aquest gran espectacle que són les nostres ambaixades, gràcies. A 6 mesos de la trilogia, el Calderón ens torna a acollir aquesta nit per donar a conèixer al món qui ens representarà en les properes festes. Al capdavant de la creu, Alfonso Moreno, representant dels muntanyesos, seguit de les feres dels creuats Ximo Brotons. Les hostes maometanes estan enguany dirigides per Rafael Tortosa, capità dels Cordoneros, i tancant la representació de la Mitja Lluna, Rafael Aracil, com alferes dels Ligeros. Sé que la vostra passió per Sant Jordi, per la festa i per Alcoi ha fet que des de fa anys treballeu per portar a terme els vostres càrrecs de manera excepcional, sempre de la mà de les vostres famílies i amics, perquè sense ells res tindria sentit i res seria possible. Recordeu, doneu veu i participació a la vostra filà, perquè els càrrecs són la cara visible, però una capitania o alferesia és un triomf col·lectiu.
Gràcies per donar el pas, per la feina i la il·lusió. Esperem impacients les festes de morts i cristians 2020. I avui tenim també així el nostre Sant Jordiet, a Fernando Rius Mestre. Un Sant Jordiet que atresora en la seva família una gran tradició festera i que assumeix ara aquest càrrec tan especial per a totes i a tots, que és representar el nostre patró. Gaudeix del teu càrrec juntament amb la teua família, amb la teua fila i amb tota la ciutat d'Alcoi. Avui també és moment de presentar a dues persones rellevants per a fer gran la nostra festa. Són dos mestres de dues disciplines culturals tan importants per al COI com les arts plàstiques i la música. Eixa cultura que ens fa sentir, expressar-nos i que ens representa com a societat. Ells són l'autor de l'himne i del cartell, dos grans professionals amb llargues trajectòries mereixedors d'aquest encàrrec, que són representants molt destacats de les seues disciplines, però també que estimen i porten ben junt el nom de la nostra ciutat. La síntesi artística de la nostra festa, plasmada en el nostre cartell, eixe que cada 1 d'abril anuncia les festes en honor a Sant Jordi, serà obra de Jordi Sellers. Pintor i dissenyador, mestre del traç, Jordi donarà vida a través del dibuix amb la seva expressivitat i cura pel detall a eixa immaterialitat que és la festa, però que es representa i pren vida de manera sintètica a través del nostre cartell. Jordi, ja saps que és un encàrrec important, esperat i comentat. Segur que la teua empremta personal li donarà vida d'una manera única, transmetent amb el llapis sentiments i vivències i formant part per a sempre de la història plàstica de la nostra ciutat. El nostre himne, com sempre, serà també protagonista de la festa, sota la batuta d'Àngel Luis Ferrando, i a través de totes aquestes bandes que ens emocionen el Dia dels Músics. Àngel Luis és, en el millor sentit, un director de casa, un dels grans representants de les societats musicals alcoianes, reconegut professional fora de la nostra ciutat, compositor, enregistrador i director musical tant per al teatre, la dansa com la televisió. Ha rebut diferents premis per aquesta important capacitat innovadora que ha demostrat al llarg de la seva carrera. La seva vida ha girat sempre al voltant de la música, des de la pedagogia, anàlisi, composició i direcció, creant peces úniques, vinculat a una de les nostres societats musicals, la primitiva. Ha aportat un punt innovador que ja s'ha consolidat a la història de la música de bandes i de la música festera. Segur, Àngel, que la teua ànima i professionalitat ens portaran a viure un Dia dels Músics únic, tornant a demostrar la capacitat que té la nostra música de construir experiències i moments que quedaran en la nostra memòria per a sempre. Jo he tingut sempre la sort de poder comptar amb grans regidors de festes que han defensat i treballat per al COI i per la nostra festa, com Jordi Martínez o Raül Llopis. En aquesta nova legislatura m'acompanya en aquesta tasca apassionant Carolina Ortiz, un fet que representa aquesta normalitat que ens ha d'acompanyar en la nostra festa. Al llarg dels últims anys hem viscut moments històrics, les primeres festeres de ple dret, l'entrada generalitzada de dones com a festeres a les nostres filaes, la participació femenina en tots els actes, les quadres femenines, les dianeres o les glorieres de l'any passat han sigut ítems que ja formen part de la societat alcoiana. Una història que és fruit de l'esforç col·lectiu, que alguns l'han protagonitzat de manera més visible i altres treballant des de l'interior de les filaes. Gràcies a totes les persones que han treballat per arribar fins així, de manera individual i col·lectiva. Elles són part de la història que compartim entre tots. La nostra festa només pot ser la festa per a totes i tots, sense exclusions. Com a societat hem de representar els avanços aconseguits i amb tota la normalitat hem de seguir treballant tant des de l'Ajuntament com des de l'Associació de Sant Jordi i les Filaes, pensant sempre en el bé comú. Encara ens queden reptes i somnis per aconseguir, però amb la igualtat, la inclusió i el convenciment de la capacitat que té aquest poble de fer coses úniques, seguirem fent història. Fem una festa oberta, participativa i única. Fem realitat un Vic del que ens sentim profundament orgullosos, perquè ja és i seguirà sempre sent la millor festa de moros i cristians del món. Al COI, la nostra festa ens uneix a tots i es fa ser membres d'un mateix col·lectiu. Mostrem la nostra passió, reivindiquem el que es fa especial, cridem al món que som la millor festa, que els nostres moros i cristians són una experiència única que al COI té la sort de viure cada primavera.
Gràcies a tots per estar ahí. Gràcies per compartir i fer gran la nostra festa. Visca Alcoi i visca Sant Jordi. Visca! Thank you.